Avui el Per cert el dedicarem a l'impeachment, no? Que és aquesta figura que existeix als Estats Units, no? Aquest procés que busca, no, la destitució del president quan s'observen algun tipus de raons que ho puguin justificar. Ja ho hem vist altres vegades amb altres administracions, ara recordo Clinton, no? Sí. I a Donald Trump aquesta amenaça sempre l'ha tingut, no? S'obren procediments, no? Hi és, no? Però estaria bé que ens expliquessis una mica en què consisteix, perquè aquests dies se'n torna a parlar. Deixa'm que digui la primera cosa. L'impeachment no és un impeachment contra els presidents. Cuidado. L'impeachment és una figura jurídica que està als Estats Units que és que qualsevol autoritat del govern federal, des d'un jutge del Suprem, per cert, fins al president, pot ser objecte d'un impeachment, que en el fons impeachment és un processament, un primer pas per un processament, que diríem aquí, no?